Estem ací en la seu del STPB, de la Intersindical, dia 3 de novembre, en una roda de premsa per comunicar lo que estem organitzant des d'Europa Laica, i així tenim el suport de l'STPB en aquests dies on s'està discutint la nova llei d'educació al Congrés de Diputades i Diputats. Parlaré també en castellà, perquè m'havia preparat alguna cosa en castellà. Fa 2 anys, en 2018, en febrer, més de 70 organitzacions, sindicats, partits polítics, organitzacions socials, Europa Laica també, van fer una proposta no de llei en la que lo més important era, respecto a la educación, el carácter laico que debería ser, y todavía en nuestro país no lo es, de la enseñanza. Es decir, la religión confesional no puede estar dentro del sistema educativo. Defendemos unas instituciones laicas y esto todavía no lo hemos conseguido. Se recogieron también firmas, se presentaron y los grupos políticos, partidos que hoy están en el gobierno, sindicatos, se comprometieron a ello. Hoy estamos en 2020, se está discutiendo la ley de educación, que por cierto nadie sabe que esto está ocurriendo, y no tenemos información ninguna de que se vayan a introducir aquellas enmiendas, aquellas propuestas que fundamentalmente a lo que llevan es a la derogación de los acuerdos con la Santa Sede. Esto es lo que realmente impide que nuestro sistema educativo tenga una educación laica, es decir, que no esté la religión confesional dentro, porque tiene lugares para practicarlo. Este acto de hoy es un apoyo a los diversos actos que se han ido haciendo en estos últimos días en el Estado español, y aquí tenéis una imagen de la concentración del día 28 de octubre que se hizo frente al Congreso. En la mesa está Rafael Cuesta, que es miembro de Valencia Laica y responsable de educación de nuestra agrupación Valencia Laica, y Vicent Mauri, que representa al STPB. De la ley que está debatint-se al Congrés dels Diputats, el primer que crida l'atenció és el seu nom. Es diu LOMLOE. Què podem esperar de la LOMLOE? En primer lloc, la seva tramitació parlamentària està duent-se pràcticament d'amagat. No trobareu en la premsa cap notícia de la seva tramitació. A més, és una llei orgànica, i aquesta serà la primera llei orgànica en la que se tramitarà sense que la societat civil hagi sigut convidada a les sessions, a donar la seva opinió en les sessions de debat en comissió. Europa Laica ha participat en totes les lleis anteriors, que, com sabeu, són moltes, i no cal tantes lleis. El que importa és que les lleis siguin bones i justes. I ara veurem que la LOMCE, tal com ha estat presentat per el govern, no compleix els mínims que nosaltres demanaríem. Entre altres coses, consolida el text que ha estat presentat, consolida el sistema dual que existeix a l'estat espanyol entre ensenyament públic i privat, sostinguts tots dos amb fons públics. Nosaltres voldríem una llei que establirà que
la xarxa educativa fora única. I ara explicaré per què. Però el text que està debatint-se tampoc toca per res la càrrega confessional que està, com ha dit Raquel, d'acord en el concordat i els acords de 1979. I entonces és imprescindible la derogació d'aquests acords i en tercer lloc, no ens agrada la llei perquè presenta la xarxa pública i la xarxa privada d'educació en igualtat de drets. I això és democràticament una barbaritat. I per què no poden tenir la mateixa igualtat de drets? Doncs molt fàcil. Nosaltres defensem que l'educació és un servei públic i, en canvi, la dreta, que és qui està plantejant aquestes qüestions, entén l'educació com un negoci. I entonces l'educació és nostra, fent nosaltres el negoci, però reclamem de l'Estat els diners per mantenir-lo perquè així el negoci és més fàcil i més suculent. I així que aquesta contraposició d'entendre els serveis públics com a negoci està per sota del text que ha estat presentat. I, en definitiva, nosaltres no donarem suport a una llei que no vagi en la direcció d'una única xarxa d'ensenyament públic i laic. I volem la derogació dels acords i, des de luego, que la religió estiga fora de l'escola. Pràcticament ja han dit tot el que volia dir Raquel i Rafa, però insistirem en alguna qüestió. No és gratuït que estiguem avui aquí, reunides i reunits, per a reivindicar que la religió isca de l'escola i que se potenci l'educació pública. I no estem aquí, no és gratuït perquè justament ara, com han dit Raquel i Rafa, està debatint-se en el Congrés de Diputats la LOMLOE, que és una llei que va substituir a la LOMCE, i per tant nosaltres, coincidint en les reunions de la Comissió d'Educació del Congrés, vam fer una concentració el passat dia 28 a Madrid, en les portes del Congrés, i aquí van decidir que faríem una roda de premsa per a explicar els motius pels quals reivindiquem la laïcitat del sistema educatiu i també que se potenci l'educació pública. Nosaltres formem part de la campanya per una escola pública i laica, la religió fora de l'escola. Una campanya que ja té un recorregut molt llarg i que agrupa més de 70 organitzacions sindicals, socials, de pares i mares d'alumnes de l'estat espanyol. I aquesta campanya considera, i nosaltres estem d'acord, que una nova llei educativa hauria de ser una oportunitat per a enfortir l'ensenyament públic i també per a deixar la religió fora del sistema educatiu oficial. Però, dissortadament, no ha estat així. Dissortadament no hem vist que el projecte que ha presentat el govern espanyol vagi en la línia del que ells mateixos van reivindicar, com ha dit abans Raquel, fa uns anys, perquè tant el PSOE com Podem com Esquerra Unida van signar junt a Europa Laica, junt als sindicats i altres entitats, un manifest en el sentit que nosaltres reivindiquem, que era deixar la religió fora de l'escola, denunciar els acords de l'estat espanyol amb el Vaticà, perquè són la base del problema, i per tant avançar cap a un sistema educatiu totalment laic. És una anomalia el que passa en l'estat espanyol, tant perquè fa la doble xarxa, que també s'ha comentat, com també per la doble xarxa finançada amb fons públics, que una part d'ella
com perquè fa també que la religió tingui un espai dintre dels centres educatius i tingui un espai de privilegi, perquè fins ara és avaluable l'assignatura de religió i és d'oferta obligatòria. Per tant, i també té una assignatura SPI que apareix i desapareix en el temps, però hi ha una assignatura SPI que, afortunadament, en el projecte que s'ha presentat per part del govern no apareixerà aquesta assignatura SPI ara per ara i tampoc serà avaluable, però ja veurem el tràmit parlamentari com acaba, no? Però no és el problema que si la religió és avaluable o no, o si hi ha una assignatura alternativa a la religió. El problema bàsicament és que la religió no ha de formar part del currículum i no ha d'estar dintre del centre educatiu, més enllà de que puguem fer un debat sobre si ha de ser avaluable o no, o si ha d'haver una assignatura alternativa com ja estarà. Per tant, des d'aquest punt de vista, considerem que el govern espanyol té compromisos adquirits en la societat i amb els sectors progressistes de l'educació que hauria de complir, més enllà de l'expressió que pugui tindre per part de l'Església Catòlica, dels sindicats grocs o inclús de les patronals dels centres educatius. I en aquesta línia considerem que ha d'avançar i ha d'avançar i donar passos per eliminar tant el concordat i els acords en el Vaticà com la presència de la religió en l'escola. I dic la religió i podria haver dit les religions, perquè realment el problema no és la religió catòlica, el problema és que en aquell moment s'està arribant a acords amb altres confessions religioses per les quals també hi haurà més confessions que tindran assignatures en els centres educatius. I a més, amb anomalies també des del punt de vista laboral, perquè se selecciona el personal per part de les jerarquies eclesiàstiques, siga de la religió que siga, i aquestes persones tenen una relació laboral amb l'administració pública de torn, amb una condició de la situació administrativa de personal laboral, quan no és l'administració la que selecciona, tenint en compte els principis d'igualtat, mèrit i capacitat, a aquest personal. El que fa és seleccionar-lo la jerarquia eclesiàstica i després paguem tots els contribuents, però a més tenen un contracte amb l'administració pública com a personal laboral de l'administració pública. També és un fet estrany, no? Que se produeix des del punt de vista laboral, que no tenen altres col·lectius laborals en l'estat espanyol, però tenen també una situació de privilegi respecte a altres col·lectius que tenen una certa precarietat també en el món de la funció pública. Per tant, nosaltres el que fem és una crida al govern més progressista de la història, que siga conseqüent i coherent en allò que ha estat defensant quan no estava governant, que siga conseqüent i coherent en els manifestos que ha firmat junt a nosaltres l'STBB o la Confederació d'Estés, que és la que també forma part de la plataforma per la religió fora de l'escola, també en Europa Laica i en altres entitats que ens hauria agradat que també estiguin aquí avui presents en aquesta roda de premsa, i aquesta coherència portaria a donar passos en la línia del que hem dit aquí. I també donar passos, i acabe, en la línia d'enfortir l'ensenyament públic. Per nosaltres qualsevol llei educativa, qualsevol pacte educatiu ha de passar perquè l'educació pública siga l'eix vertebrador del sistema educatiu. Per tant, no entenem que no se donen passos en aquesta línia, perquè no donar passos en aquesta línia suposa també mantindre una sèrie de centres que també que adoctrinen, estos sí que adoctrinen, que mantenen un negoci educatiu, com s'ha dit també des de la taula, i que dificulten la igualtat d'oportunitats i que aprofundeixen en les desigualtats socials que tenim en la societat valenciana. Per tant, coherència i complir els compromisos és el que se demana a la ministra d'Educació, però també al president del govern espanyol i al vicepresident, que és el cap de l'altre partit, que també ha fet campanya junt a nosaltres en altres èpoques en la línia del que estem defensant i reivindicant. Per què demanem un ensenyament públic? No sols fa referència a la propietat. Públic vol dir que no és de ningú en particular, sinó que és de tots. Però en democràcia, públic és algo més.
públic i a més, l'escola és un exemple paradigmàtic de lo que vol dir públic. Públic vol dir que és de tots i per a tots. I tots en règim d'igualtat. Ningú pot demanar en algo que és públic una situació de privilegi. I entonces, en l'escola, què se té que ensenyar? Se té que ensenyar qüestions científiques acceptades per la comunitat científica i valors. Clar que l'escola ensenya valors, però es tracta de valors democràtics, és a dir, de tot allò que totes les persones, per el mero fet d'estar dins d'una societat democràtica, comparteixen. En canvi, les creences religioses, que són molt variades, no pertanyen a lo públic. És algo privat, algo particular, i no poden estar no poden estar presents en el currículum escolar, primer perquè pedagògicament no deuen ser-ho i segon perquè contravenen el principi d'igualtat que està arreplegat en la Constitució. I entonces, si la meva creença en té 20.000 catequistes pagats per fons públics per adoctrinar l'alumnat, pues està trencant-se el principi d'igualtat. És per això perquè el concepte públic nosaltres el defensem sempre. Lo públic és l'absència total de privilegis per a ningú, siguin per motius religiosos o per lo que siguen. I això, i no una altra cosa, és la laïcitat de l'ensenyament públic. Entonces, si som tan crítics en el text que s'ha presentat, el govern més progressista de la història, què és el que ha avançat? Doncs ben poquet. Sembla, és una conclusió modesta, però perquè pràcticament estàs començant, la tramitació de la llei està ara començant i després tindrà que passar a ple i les esmenes encara no estan debatudes, però dona la sensació de que la pretensió d'aquesta llei és només limar els aspectes més negatius que la LOMCE, que és la llei que va fer Wert, plantejava. I entonces en limar el més negatiu, i tirem endavant. I no, lo important queda sense tocar. I no podem permetre que el govern més progressista de la història no pegui una espenta cap a una escola més democràtica, pública y laica. Rafa se ha extendido sobre el concepto de lo público y yo quería decir que precisamente el laicismo contra lo que está es contra los privilegios de confesiones o de cualquier ideología, pero en cuanto a los derechos humanos y a los valores cívicos, ahí no tiene neutralidad el laicismo, sería una contradicción. Por lo tanto, la defensa de lo público y del bien común es lo que hace absolutamente coherente que no haya una materia confesional o que se vaya abandonando la enseñanza pública en detrimento de una enseñanza que está más abocada al negocio que otra cosa. Yo, para terminar, apelaría a la coherencia de los partidos políticos, de los sindicatos, de las organizaciones, porque aunque se llega un poco tarde, siempre es posible reconducir las cosas, implicarse y hacer cambios. Hemos hablado aquí del gobierno más progresista de la historia, pues este gobierno nos gustaría que no nos decepcionara más y que aprovechemos esta ocasión para que la escuela recoja la laicidad y que no planteen unas vías para que las cosas sigan parecidas, aunque no sean exactamente iguales.
Entonces, de verdad, sindicatos, partidos, organizaciones, es un momento que hay que aprovechar. Incorporaos, por favor, a esta batalla, AMPAS también, a esta batalla por la laicidad, que como creo que hemos dejado aquí claro, esto no es antirreligioso para nada. Respetamos que las religiones tengan su marco, su lugar de practicarlas, pero esto no tiene nada que ver con la confesionalidad, que hoy por hoy todavía está en los currículums de la educación en nuestro país. Muchas gracias.